Bé, ja ho veus, després de 4 mesos i mig d'estar treballant i negociant tot aquest tema del finançament aquí a Catalunya, no? Al final sembla que no ens hem sortit. Sembla que no ens hem sortit, perquè jo crec que la batalla estava molt centrada, com has anat veient, en què el tripartit no volia concretar. Volia que tot fos un acord molt genèric, molt diguem-ne, de línies generals, per després poder fer a Madrid el que més els hi convenia. I tota la batalla que hem seguit des de Convergència i Unió, que tu també hi has participat, ha estat aquesta de dir, escolta, l'Estatut ja el tenim, ja dona els criteris que dona, dona els principis que dona, ara és l'hora de mullar-se, ara és l'hora de concretar una mica, hem d'anar per feina, no? Hem d'anar a veure quina xifra en traiem, quants diners en traiem per Catalunya d'això. I com a mínim a Catalunya ara tenim aquest principi d'acord, aquest acord, i ara es tracta que el govern de la Generalitat i José Montilla com a president doncs vagin a Madrid i el facin valer, a veure si ens en sortim. Sorprenent de dues maneres que sense un termini clar, malgrat algunes crítiques que hem rebut i que has rebut tu molt directament, ara aquests en el debat de política general ho volen resoldre tot, sense un termini clar era molt evident que no es podia resoldre això. Haguéssim volgut allò que el tema es dilatés, que anés passant, sense concretar. Fixa't que aquí l'ultimàtum aquell que es va dir, que havíem dit, escolta, a finals de setembre no podem passar sense que hi hagi un acord a Catalunya, que ens van dir, bueno, vostès s'ho volen carregar tot, la unitat, vostès només pensen en vostès mateixos, etc. I ara resulta que a l'haver posat un termini, haver posat pressió sobre aquest termini, finals de setembre, principis d'octubre, ara això com a mínim ha servit per desbloquejar aquesta situació i perquè el govern de la Generalitat tingui un mandat clar. Era imprescindible, Era imprescindible haver apretat una miqueta amb el sentit de dir, escolta, no podem continuar fent veure en l'abstracte que hi ha una unitat sense que s'arribi a concretar. Era absolutament imprescindible. Però Convergència i Unió el que ha perseguit des del primer moment és la unitat real, i la unitat real passa per fixar objectius a Catalunya, incloses les xifres, tenir confiança entre nosaltres, anar junts a Catalunya, anar junts a Madrid, fins a les últimes conseqüències i utilitzar tots, vostès també, els nostres diputats a Madrid, passi el que passi, perquè ha de quedar clar, ara és l'hora de la veritat, ara és l'hora dels fets i no de les paraules, i també és bo saber quins diputats a Madrid estan al costat de Catalunya i quins no ho estan tant. Moltes gràcies. És que hem guanyat, Hem guanyat, Bueno, guanyarem definitivament si ens en sortim a Madrid. No. Però això ho ha de fer el govern de la Generalitat amb el nostre suport. Nosaltres hi serem, no? Nosaltres hi serem, però acompanyant-los i exigint-los que ara compleixin el que hem quedat a Catalunya. Que no es facin el ronso, que no vagin allò amb excuses de mal pagador. Ara ho intenten diluir una mica ells, tot això, no? Sí, perquè en la seva forma de pensar mai es pensaven que nosaltres, per entendre'ns, ens en sortiríem portant-los en el nostre terreny en relació a la concreció, i pensaven, a més, penso, que s'imaginaven que no arribaríem a concretar el que hem estat capaços de concretar i arrossegar-nos al nostre camp. No s'ho imaginaven. Bueno, perquè si ells haguessin estat a l'oposició no ho haurien facilitat. Bueno, perquè no tenen el país per prioritat, Artur. No tenen el país per prioritat. Això jo no ho puc dir d'aquest. Jo sí que t'ho dic així, Tu no ho pots dir, però jo sí. O no, però ara els hem d'ajudar a que se'n surtin a Madrid, els que ens han d'ajudar perquè si se'n surten ells ens en sortim tots, en el sentit que el país té els recursos que ha de tenir en compliment d'una llei que és l'Estatut, que va costar molt de treure. Doncs soc una mica testimoni directe, no? Es va dir que això d'aquesta cistella d'impostos, que això era una misèria, que això no valia per res, que ens havíem abaixat els pantalons, i ara resulta que això que no valia per res és el que el Parlament oficialitza dient, escolti, això és el que necessitem d'entrada, després hem d'aconseguir més, evidentment, no? Però d'entrada això és nostre. I aquesta batalla s'ha dut a Madrid. Hi ha una feina important a transmetre ara, que és la d'acompanyar el govern en què pugui fer el millor possible la feina a Madrid. Ja veurem si tindrà prou coratge, ja ho veurem. Però paral·lelament això és aconseguir que el país entengui lo transcendental que és això, que no és pel proper any, ni pels propers 2, ni pels propers 3. Estem parlant del sistema financer de Catalunya i dels catalans pels propers 10 anys, com a mínim, per la propera dècada. Bueno, per això els hi vaig dir en algun moment d'aquestes llargues negociacions, els hi vaig dir, escolteu, el govern d'ara és el que hi ha, el tripartit, no? Però hi haurà unes eleccions d'aquí un any i mig, d'aquí 2 anys, no sabem si el govern canviarà. Nosaltres lluitarem perquè canviï, però en qualsevol cas és important que la primera batalla que fem en compliment de l'Estatut en el tema finançament, que no perdem bous i esquelles, perquè si en aquesta primera batalla perdem gas, després la segona batalla que haurem de fer en aplicació del sistema de finançament ens comptaran sobre el que ja hem perdut d'entrada. Per tant, és molt important que aquí no baixem el llistó. I això en el fons era en gran part la cistella d'impostos. Sí senyor. Bé, ens n'hem sortit, Artur.